Les primeres coses que criden l'atenció de Nou Mèxic són la immensitat dels paisatges i la lluminositat oberta del cel. Després se sent el silenci. Ocupa una superfície de més de 313.000 quilòmetres quadrats i té una població de 2 milions de persones. Nou Mèxic pot semblar l'estat més desolat dels Estats Units. Però aquí hi ha més del que es veu. O del que se sent. A Nou Mèxic, el passat, el present i el futur conviuen perfectament. Les ciutats bullicioses miren cap endavant, mentre els cineastes que busquen un nou èxit mantenen viu l'antic Far West. La cultura mexicana de Nord-Amèrica floreix en un país fundat per missioners i conqueridors. Els habitatges tradicionals dels natius inspiren els arquitectes a construir cases futuristes que anomenen Earthships o naus terrestres. Els dirigibles antics han anat morint, mentre el rumor de les naus espacials atrau els curiosos d'arreu del món. Els especialistes busquen senyals acústics de vida extraterrestre i es dediquen a la recerca, cosa que pot donar forma al nostre futur. A Nou Mèxic hi és tot. Un estat enganyosament silenciós on els somiadors venen a tocar el cel. Els Estats Units des de l'aire. Nou Mèxic. Nou Mèxic té tota la quietud que pugueu desitjar. I no és només la quietud el que es pot sentir. A la intempèrie, a les planes de Sant Agustín, les freqüències de ràdio són pràcticament imperceptibles. És per això que l'any 1980 un grup d'investigadors van triar aquest espai quan buscaven un lloc per instal·lar-hi això. Una torre de 230 tones amb una antena parabòlica de 25 metres de diàmetre. Volien utilitzar l'antena i el silenci radiofònic d'aquestes planes remotes per escoltar senyals febles de l'espai. Tan febles que sabien que amb una sola antena no n'hi hauria prou. Per això van muntar 27 antenes per captar les dades que els interessaven. En diuen l'enorme agrupació d'antenes. Van muntades sobre més de 62 quilòmetres de vies de tren perquè els investigadors les puguin moure pel desert a fi de sintonitzar de manera més afinada els senyals que van iniciar el seu camí fins a aquest racó de Nou Mèxic fa milers de milions d'anys. A la pel·lícula Contact, del 1997, una investigadora interpretada per l'actriu Jodie Foster venia aquí a localitzar senyals acústics de vida extraterrestre. La veritat és que encara no han sentit l'ET, però el que han descobert fins ara ha revolucionat el nostre concepte de forats negres i estrelles joves. Ha permès als experts detectar moviments complexos de gasos al cor de la Via Làctia i ens ha mostrat els límits de l'univers. Els aparells electrònics i els programaris de tecnologia punta augmentaran amb els anys la sensibilitat de l'agrupació d'antenes en un factor de 10, cosa que garantirà als astrònoms la continuïtat de la seva recerca i que aquest afegit futurístic al paisatge antic de Nou Mèxic perduri. Igual com aquest cim escarpat ha perviscut durant 30 milions d'anys. Aquesta elevació característica de Nou Mèxic era el nucli fos d'un volcà antic. La lava es va refredar i el vent i el temps van erosionar la resta. Aquesta torre de basalt és el que en queda. Els navajos en diuen la roca amb ales, segons la llegenda que diu que un gran ocell va guiar els seus ancestres cap a aquestes terres. Els pobladors d'origen europeu la van batejar amb el nom de Ship Rock,
la roca vaixell, inspirant-se en la silueta i l'efecte que fa com si es mogués per l'horitzó. Actualment ve gent de tot el món a veure com navega pel desert i a honorar el símbol, aparentment etern, de la bellesa atemporal de Nou Mèxic. Però els llocs sempre canviants, com els Vistay Badlands prop d'allà, també formen part d'aquesta bellesa. Fa milions d'anys, aquest paisatge àrid del desert elevat del nord-oest de San Juan Basin era una maresma frondosa, llar dels dinosaures. Al llarg dels anys, el temps, l'aigua i el vent hi han deixat la seva empremta. Aquestes formacions rocoses, anomenades hoodoos, sembla que muntin guàrdia per vigilar el paisatge canviant. Les úniques pistes que aquests turons desolats havien estat coberts per una maresma gegant, temps era temps, són uns enormes dipòsits de fòssils. Ara, sense aigua, els Vistay Badlands són un entorn duríssim per viure-hi. Però no us penseu que tot Nou Mèxic sigui sec com un pergamí. Al nord, el Rio Grande baixa cap a aquest estat des de les seves fonts a les muntanyes de San Juan, a Colorado, i els porta a la verdor. A mesura que el riu baixa cap al sud, el seu curs és marcat per un tret geològic que divideix literalment Nou Mèxic en dues parts. És la fossa tectònica o rift de Rio Grande. Durant milions d'anys, dues plaques de l'escorça terrestre s'han estat separant i han deixat una fissura que ressegueix l'estat de dalt a baix. Les parets escarpades i el canyó angost són l'enginyeria natural per portar l'aigua, font de vida, al desert àrid del sud de Nou Mèxic. Però abans d'arribar al sud, la fossa tectònica s'estreny. El Rio Grande va fent el seu curs serpentejant entre una sèrie de ràpids, un lloc ideal per als esportistes d'aventura. Designat riu d'aigües braves d'interès paisatgístic, el 1968, aquesta part del riu atreu molts grups d'aficionats al descens d'aigües braves que hi volen provar les seves habilitats. Aquest tram de ràpid d'uns 10 quilòmetres s'anomena Orilla Verde i es troba a més de 240 metres per sota de les vores del Congost. Els raftinguers han d'esquivar les roques enormes que han anat a parar al fons del riu. Des de l'aire es pot veure com el curs zigzaguejant del riu pel desert ha anat creant un paisatge inhòspit d'una gran bellesa. Però la visió més corprenedora d'aquest engorjat segurament és de construcció humana. El pont de Rio Grande, construït el 1965 al costat de l'autopista 64, travessa la fossa tectònica a 200 metres per damunt del riu, cosa que el converteix en el segon pont penjant més alt dels Estats Units. Més avall els cingles s'aplanen i el riu porta l'aigua al centre de Nou Mèxic, tal com ha fet durant milions d'anys. Poca gent té més coneixement sobre el Rio Grande i els seus dons que els indis natius de San Felipe Pueblo. Els seus ancestres vivien prop d'aquest meandre molt abans que hi arribessin els primers europeus. El poblat de San Felipe va ser fundat el 1706, després de la conquesta espanyola. Les arrels colonials s'aprecien en la petita església de Toba. Però això no significa que les tradicions preeuropees no hagin perviscut. La gent de San Felipe, extremament independent i orgullosa de la seva cultura, ha celebrat festes davant d'aquesta església durant generacions. Els peus dels balladors han anat erosionant durant segles l'esplanada de la plaça. Mentre ballen i celebren les seves tradicions, el riu baixa rebent en el seu etern viatge avall i deixa enrere la població més tradicional de l'estat per anar a trobar la seva metròpolis més moderna, Albuquerque. Seu de la Universitat de Nou Mèxic i cor de l'economia de l'estat, Albuquerque és la ciutat més gran de Nou Mèxic. 750.000 persones, més d'un terç de la població de l'estat, habiten en aquesta àrea metropolitana.
Un motiu pel qual aquesta ciutat de creixement ràpid pot subsistir és l'enorme aqüífer que té a sota. Els residents d'aquí no tenen les preocupacions per l'aigua que dificulten la vida a d'altres grans ciutats del sud-est dels Estats Units. No poden dir el mateix als habitants de la resta d'aquest estat eixarreït. És per això que les aigües del Rio Grande són tan preuades. Per això també el govern va construir aquest embassament l'any 1916, a uns 240 quilòmetres al sud d'Albuquerque. La presa d'Elephant Butte fa una mica més de 90 metres d'alçada. Rep el nom d'una roca antiga en forma d'elefant que s'eleva dins d'aquest llac artificial. L'electricitat de la planta hidroelèctrica de la presa alimenta uns 790 quilòmetres de línies de transmissió i 11 subestacions. I l'aigua de l'embassament és el que torna verdes milers d'hectàrees de desert de Nou Mèxic. Rega hectàrees de boscos de noguera i camps de conreu. La zona es pot considerar el graner de l'estat. L'aigua del Rio Grande, portadora de vida, fa possible aquesta transformació. Però durant milions d'anys, una força molt més devastadora ha anat donant forma a Nou Mèxic. Tot sobrevolant la zona arenosa de Tularosa Valley, al sud-est de Nou Mèxic, apareix un paisatge imponent. Aquest és Valley of Fires. Fa 5.000 anys, aquesta extensió immensa de roca era un mar de lava fosa, que arribava a fer 6,5 quilòmetres d'amplada en alguns punts i fins a 50 metres de profunditat. Al llarg de mil·lennis, els elements han reduït la lava a un sòl fèrtil molt més ric que el desert que l'envolta. Però quan va sortir roent d'un volcà proper, aquest flux mortal va devorar tot el que trobava i va canviar el paisatge per sempre. El silenci pot arribar a ser inquietant aquí, cosa que demostra que a Nou Mèxic fins i tot el racó més tranquil pot amagar un passat violent. Fins i tot en llocs tan plàcids com Valles Caldera. Actualment és un dels paratges més verges de Nou Mèxic i com Valley of Fires és ple de vida. Fins i tot s'hi troben les restes del que en una època eren ramats abundants d'ants salvatges. Aquestes praderies serenes ofereixen als animals pastura i un lloc on reproduir-se. Però al llarg de més d'1 milió d'anys, 2 volcans gegants han esberlat aquestes muntanyes amb una força 600 vegades superior a l'explosió que va generar el mont St. Helens a l'estat de Washington. Van expel·lir 625 quilòmetres cúbics de lava damunt la Terra i van expulsar núvols de cendra que es van escampar fins a Iowa. Després es van esfondrar amb unes implosions gegantines que van obrir un esvoranc de més de 450 quilòmetres quadrats. I no van deixar res més que aquestes prades tranquil·les. Els geòlegs diuen que només hi ha un 1% de possibilitats que es produeixi una altra erupció volcànica en els propers 100 anys a Nou Mèxic. Però a 10 quilòmetres per sota el sòl de Valles Caldera, el magma continua bombollejant. Això no sembla que preocupi els ants, ni tampoc sembla que preocupés Luis María Cabeza de Vaca. El 1821, Cabeza de Vaca hi va muntar una granja, que va funcionar fins que l'any 2000 el govern dels Estats Units la va comprar per convertir-la en un parc natural. Mentrestant, els cuidadors d'aquestes terres van tenir cura de mantenir-ne la bellesa natural. El seu èxit va fer que el Servei de Parcs Naturals volgués adquirir-la i va cridar l'atenció de productors de cinema que buscaven ambients per recrear el Far West. Gregory Peck, Angelica Houston, Liam Neeson i Pierce Brosnan són alguns dels actors que han actuat en aquest escenari. Però Valles Caldera no és l'únic lloc de Nou Mèxic on Hollywood ha anat a trucar a la porta. I els propietaris del terreny de Cabeza de Vaca no són els únics de Nou Mèxic que els han rebut amb els braços oberts. D'ençà que va entrar en el negoci cinematogràfic el 1955,
Bonanza Creek Ranch ha acollit desenes d'equips de rodatge. Kirk Douglas, Henry Fonda, Matt Damon, Penélope Cruz i John Wayne, evidentment, han treballat en aquesta versió del Far West americà preparada per a les càmeres. Les estrelles i els pretendents estrella continuen venint per donar llustre a la seva imatge a la llum daurada de Nou Mèxic. I Nou Mèxic no és la seva única destinació. El 1984, el director Lawrence Kasdan va arribar a Nou Mèxic buscant el paisatge adequat per reconstruir de manera realista el poblat de l'oest que exigia el guió de la pel·lícula Silverado. El va trobar en un lloc anomenat Cook's Ranch, la casa de Bill i Marian Cook, la quarta generació d'una família del Far West. Al cap de poc temps, Kevin Kline, Scott Glenn, Kevin Costner i Danny Glover ja estaven rodant en aquests carrers que tenen un aspecte de l'oest molt autèntic. Glover hi va tornar amb Robert Duvall, Tommy Lee Jones i l'equip de rodatge de Lonesome Dove. Actualment en Bill i la Marian continuen llogant els escenaris i acollint les estrelles, els directors i els equips de rodatge que des de llavors no han parat d'anar i venir. Però a Nou Mèxic hi ha moltes més coses interessants, a part de la història del Far West, pistolers de ficció i tot l'enrenou de Hollywood. Hi havia una època en què el Far West era perillós de debò. Durant la major part del segle XIX, els vaquers i els indis de debò mantenien una guerra aferrissada i tràgica per aquestes terres. I poques coses enfurismaven més els indis nadius d'aquesta zona que els milers de carros que van deixar aquestes marques profundes a la terra durant quilòmetres i quilòmetres i van portar els primers pioners a Nou Mèxic pel famós Camí de Santa Fe. La ruta començava a les ribes del riu Missouri i s'endinsava per les Grans Planes. Durant més de 50 anys va ser la ruta principal cap a Nou Mèxic des de l'est i arribava fins a Santa Fe. El camí el va obrir el 1821 William Becknell, un emprenedor aventurer de Franklin, Missouri, que buscava mercats nous per als seus articles. Als anys 40 del segle XIX, els colonitzadors i les mercaderies ja circulaven per la ruta. Aquestes roderes dels carros és tot el que en queda. Les planes del nord-est de Nou Mèxic tenen el mateix aspecte que a principis del segle XIX. Encara avui, ramats d'antílops americans es reuneixen aquí per emprendre la llarga migració anual. Aquestes bèsties ungulades són els animals terrestres més ràpids del continent. Per poder superar depredadors com els llops, els antílops americans poden atènyer velocitats de més de 96 km per hora. Actualment aquesta espècie està amenaçada pel desenvolupament, els coiots i els automòbils. Però al segle XIX, els viatgers del Camí de Santa Fe van escorxar desenes de milers d'antílops americans. I aquests animals no van ser les úniques víctimes de la gran migració cap a l'oest. A mesura que més colonitzadors envaïen aquestes terres, els apatxes, els navajos, els comanxes i altres pobles natius de Nou Mèxic, desesperats per mantenir els seus drets ancestrals sobre el territori, estaven decidits a aturar aquella onada. Als anys 60 i 70 del segle XIX, els seus atacs continuats van convertir el Camí de Santa Fe en una de les rutes més perilloses de la colonització. Però hi havia un recer segur per als colonitzadors que feien camí. Una base fronterera anomenada Fort Union. Avui tot el que en queda són aquestes ruïnes tan erosionades. Però a finals del segle XIX això era una base fronterera molt concorreguda. Des d'aquí la cavalleria dels Estats Units es va dirigir cap al desert, a aplacar les revoltes dels natius i protegir els interessos dels colonitzadors. Més tard, amb l'arribada del tren a l'estat i la fi de les guerres índies el 1879, tant el Camí de Santa Fe com Fort Union van quedar obsolets de sobte. El fort es va tancar definitivament el 1891. Els colonitzadors aviat van començar a repinyar maons i fusta de les parets del fort. I el temps i els elements el van acabar de desmantellar. No és fàcil culpar els rapinyaires. En aquestes planes altes costa molt que hi arribi material de construcció. I amb temperatures que oscil·len entre els 45 graus sota zero i els 50 graus positius,
construir el tipus de casa adequat pot ser una qüestió de vida o mort. Doncs bé, Michael Reynolds, un visionari en el terreny de l'ecologia, creu que ha ideat la millor manera de fer-ho. A la rodalia de Taos, Reynolds dirigeix la construcció de tot un conjunt d'habitatges sostenibles que ell anomena naus terrestres. I, igual com els colonitzadors de prop de Fort Union, fa un gran ús dels materials aprofitats. Les parets mestres d'aquestes cases són fetes amb pneumàtics plens de terra. Els espais entre els pneumàtics s'omplen amb ampolles i llaunes reciclades. I al final, les parets s'emblanquinen. Per tal que les cases siguin al màxim de sostenibles, Reynolds les orienta de manera que aprofitin l'energia solar. I les ensorra per mantenir-les fresques. Els compradors poden triar entre un projecte ja existent o col·laborar amb Reynolds perquè dissenyi la casa dels seus somnis. Però per fantasiós que sigui el disseny, sempre serà eminentment pràctic. Segons Reynolds, les seves naus terrestres no costen més que una casa normal. Això permet que tothom pugui viure bé i deixar un impacte més sostenible al desert. Però els propietaris de les naus terrestres no són els primers somiadors ambiciosos que creuen que han trobat la resposta a la supervivència a Nou Mèxic. En aquest estat hi ha tot un escampall d'esquelets d'antigues ciutats que havien tingut un inici prometedor i després es van marcir sota l'implacable sol del desert. Les restes d'una de les més importants encara estan escampades al fons del canyó de Chaco. Al voltant de l'any 800, el poble Anasazi va construir aquí un conjunt de cases i centres cerimonials molt interessants. Es tractava d'edificis de pedra enormes que donaven a unes places públiques amples, unides per un sistema complex de camins que potser s'estenien fins a l'imperi Azteca, en el que actualment és Mèxic. Hi podien haver arribat a viure unes 5.000 persones. Però fins i tot després d'haver estudiat aquestes ruïnes durant més de 100 anys, els investigadors encara saben ben poc sobre la gent que ho va construir, d'on venien o on van anar. El que saben és que al voltant de l'any 1150 aquest poble antic va començar a marxar. Hi ha qui diu que la calor tòrrida i 50 anys seguits de sequera els van fer marxar. Altres parlen de guerres i canibalisme. Fossin quines fossin les raons, uns 100 anys després de l'inici de l'èxode, els últims habitants van tancar les portes dels edificis i van marxar. Alguns podrien haver acabat aquí, al Monument Nacional de Bandelier, al canyó de Frijole, on acaba d'arrencar un nou experiment de disseny sostenible. Quan la civilització del canyó de Chaco es va esfondrar, grups d'indígenes Pueblo van començar a venir aquí i es van construir les cases al fons dels penya-segats. Van dissenyar les cases fetes de fusta, pedra i fang per aprofitar la frescor de la roca i l'energia del sol, com ho fan avui les naus terrestres de Nou Mèxic. El canyó té una de les concentracions més altes de jaciments prehistòrics del món, entre els quals hi ha una cambra cerimonial penjada a més de 40 metres dalt del talús. L'única manera d'arribar-hi és enfilant-se per 4 escales molt dretes. No és apte per porucs. Els que vivien aquí, però, s'havien d'enfilar per aquestes parets tan dretes cada dia per tenir aigua i aliments. Una vegada dins, els visitants gaudeixen d'una experiència acústica única. Les veus reverberen contra les parets i viatgen per la cambra. Aquesta comunitat, però, no va tenir més sort que la del canyó de Chaco. Al segle XVI, la fam i la sequera van obligar els habitants a abandonar les cases. Però actualment hi ha una comunitat indígena que viu pràcticament de la mateixa manera que fa centenars d'anys al cim d'aquesta taula.
Es diu Acoma Pueblo i és el lloc més antic dels Estats Units que hagi estat habitat seguidament. Més de 800 anys després que s'hi construïssin les primeres cases, la gent d'Acoma encara sobreviu en aquesta terra dura, tal com ho van fer els seus ancestres. En cases resistents fetes de maons de fang i palla, cobertes de terra. Les parets gruixudes d'aquests habitatges les mantenen calentes a l'hivern i fresques a l'estiu. Aquest tipus de construcció s'ha utilitzat en climes secs i càlids d'arreu del món durant segles. A molts llocs es coneix pel mot castellà adobe. Però els fundadors d'Acoma no eren només pràctics, també eren profundament espirituals. Potser van triar aquesta situació per la vista privilegiada que ofereix sobre aquesta altra elevació de més de 120 metres d'altitud. S'anomena Enchanted Mesa. Els Acoma l'han adorat des de temps antics com el lloc on habiten els seus déus. Però quan els conquistadors espanyols van arribar-hi per primera vegada el 1540, van atacar les creences dels indígenes. Els missioners espanyols tenien la intenció d'imposar la seva religió als indígenes de Nou Mèxic. I el 1629 van posar els seus homes a treballar en la missió de Sant Esteban del Rei, a Acoma, amb les tècniques de construcció dels habitatges de tova que l'envolten. Les parets altes i gruixudes mantenien l'església fresca. La van construir sense finestres perquè també pogués fer la funció de fort, o potser perquè els conversos a contracor no poguessin fugir. Actualment s'enyoreja Acoma com a símbol de la conquesta cristiana, igual com altres esglésies semblants en altres comunitats pueblo de l'estat. Però l'església de tova més admirada de Nou Mèxic no és en un poblat pueblo. És la missió de San Francisco de Asís, a la ciutat de Taos. La construcció d'aquesta església va començar el 1772 en el més pur estil de tova. Més de 150 anys després, la seva bellesa esplèndida va inspirar un dels més grans artistes a crear la seva obra més icònica. La gran artista nord-americana Georgia O'Keeffe va dir una vegada: «Si mai vas a Nou Mèxic, sempre més et quedaran ganes de tornar-hi». O'Keeffe va venir a aquest estat per primera vegada el 1917. Tenia 30 anys. A partir de llavors, va dir més tard, sempre he intentat tornar-hi. Quan per fi va tornar el 1929, O'Keeffe era una pintora reconeguda de Nova York que buscava un canvi d'aires i una mica de pau i tranquil·litat. Durant les 2 dècades següents va tornar a Nou Mèxic gairebé cada any. El 1949 va deixar Nova York per sempre i es va instal·lar en aquesta vall, al nord de Santa Fe, en un lloc anomenat Ghost Ranch, el ranxo del fantasma. A partir d'aleshores, el paisatge dels voltants de la vall va esdevenir el tema principal de la seva obra. Sovint en va pintar alguns dels indrets més característics. Kitchen Mesa, que s'alça per damunt del costat nord del ranxo, era un dels seus temes preferits. Però el lloc natural emblemàtic preferit d'O'Keeffe segurament era una muntanya de Simplà al sud anomenada Pedernal. «És la meva muntanya particular», va explicar. «Déu em va dir que si la pintava prou sovint, podia ser meva». A O'Keeffe també li agradaven molts llocs emblemàtics de creació humana. Les seves pintures de les parets nues i les formes senzilles de la missió de San Francisco de Asís prop de Taos formen part de les seves obres més famoses. Altres habitants de Nou Mèxic no han compartit l'entusiasme d'O'Keeffe per les estructures de tova. L'església de Sant Felipe Neri, amb unes parets de tova d'1,5 metres de gruix, va ser construïda el 1793. Però les congregacions posteriors van decidir ocultar-ne els orígens pueblo darrere detalls arquitectònics d'estil europeu. I prop d'allà, el 1869, un bisbe francès va fer enderrocar la catedral de Sant Francis per fer-la construir de nou en una espècie d'estil neoromànic.
A principis del segle XX, la tova havia passat tant de moda que quan el president de la Universitat de Nou Mèxic, William Tite, va començar a redissenyar els edificis del campus a l'estil Pueblo, va desencadenar una tempesta que li va costar el càrrec. Però uns anys després, una nova febre per l'arquitectura indígena va fer que la construcció d'estil Pueblo tornés a florir. Actualment, els edificis de tova es troben per tot Nou Mèxic. S'estenen pel paisatge abans immaculat. La veritat és que la majoria d'aquestes cases no són fetes de tova. Les parets acostumen a ser de maons i escuma aïllant recobertes de formigó pintat. Fins i tot actualment, a la Universitat de Nou Mèxic, l'arquitectura d'estil tova està a l'ordre del dia. El campus principal d'Albuquerque, fundat el 1889, ara té fama pels seus edificis d'inspiració Pueblo. Però no us deixeu enganyar per l'aspecte tradicional. La universitat és molt moderna. Molts dels seus llicenciats treballaran al sector de l'alta tecnologia. D'altres poden acabar venint a treballar aquí, al Laboratori Nacional de Los Álamos, al nord de Nou Mèxic. Si ho fan, potser no ho sabrà mai ningú. Aquesta és una de les instal·lacions governamentals més secretes dels Estats Units. Los Álamos es va fundar durant la Segona Guerra Mundial com a part del programa per crear la bomba atòmica. Els immensos espais oberts de Nou Mèxic convertien aquesta zona en el lloc perfecte per mantenir el projecte en secret. Actualment serveix com a principal institució de recerca sobre seguretat nacional. La seva missió, mantenir la seguretat i la fiabilitat de la força dissuasiva nuclear. A Los Álamos s'hi emmagatzemen tones de plutoni, però exactament on només ho saben els que tenen autorització del més alt nivell. Però quan la gent pensa en Nou Mèxic i màxim secret, no és necessàriament això el que els ve al cap. Aquesta associació d'idees més aviat porta a una base aèria desolada que hi ha a 300 quilòmetres al sud-est i que s'anomena Roswell. Als inicis de la Guerra Freda, Roswell era una base remota del Comandament Aeri Estratègic de les Forces Aèries dels Estats Units. Aleshores, el 1947, un ranxer d'allà prop va dir que havia trobat un plat volador que s'havia estavellat al seu terreny. Les restes les van dur a la base perquè les estudiessin. Els militars van afirmar que només es tractava d'un baló sonda, però el van enviar a altres bases de Texas i Ohio perquè fessin més proves. Quan la història es va filtrar, els informatius sensacionalistes van convertir Roswell en un símbol de la conspiració del govern per tapar l'existència de visitants d'altres planetes. Aquest cas va inflamar un desfici pels ovnis i va inspirar pel·lícules de ciència-ficció durant dècades. Més endavant, 50 anys després d'aquell incident, les forces aèries van emetre un comunicat en què admetien que les restes formaven part d'un sistema secret d'espionatge atòmic. Però pels que creien en els ovnis, només era una altra tapadora. La població de Roswell ha convertit els ovnis en un negoci local des d'aleshores. Milers de curiosos i aficionats hi venen cada any atrets pel cas del 1947, un misteri que potser no es resoldrà mai. Però el destí de la majoria d'aparells que acaben la vida a Roswell no és cap misteri. A l'aeroport hi ha una planta de recuperació d'avions privats. Hi arriben jets de tot el món. Els hi porten no a morir, sinó a ser desballestats. En una altra època, aquest aparell portava turistes i executius d'una banda a l'altra del país. Ara està atrotinat, desfasat i obsolet, i el seu destí és la planta de desballestament. Ja n'havien extret els cables i els components elèctrics de l'interior. Ara cal acabar la feina. Construir aquest avió va ser una feina de milers d'hores. Destruir-lo serà qüestió de minuts. Queixalada, esquins i mastegada. Un cop trinxat en trossos petits, el xassís d'alumini de l'avió i altres primeres matèries es vendran i es reciclaran.
Aquests jets esperen el seu torn, però n'hi ha un que se salvarà de la destrucció. Aquest Lockheed Jetstar del 1962 havia pertangut a un rei, el rei del rock and roll, és a dir, l'Elvis Presley. Però Presley no és l'únic cantant que va deixar petja a Nou Mèxic. Cada estiu venen melòmans de tot arreu a l'Opera House de Santa Fe per escoltar com les estrelles i els cantants més destacats del moment interpreten algunes de les millors òperes. N'hi ha que aprofiten per fer una escapada a la veïna Tesuque per visitar el Shidoni Sculpture Garden, una exposició d'escultures modernes en un parc de 2 hectàrees i mitja. És només una part del panorama florent de galeries d'art i museus d'aquesta zona. Però Santa Fe no és només el centre de la vida cultural de Nou Mèxic. Durant segles també ha estat el centre de la vida política de l'Estat. El 1610, Pedro de Peralta, governador del rei Felip III d'Espanya, va convertir el poblet de Santa Fe en capital i s'hi va fer construir la seu de la nova administració. Aquell edifici, conegut actualment com el Palau dels Governadors, és l'edifici governamental més antic dels Estats Units. La plaça a la qual dona va continuar sent el centre social de Nou Mèxic fins que el 1821 els mexicans van fer fora els espanyols. Més tard, als anys 40, les friccions entre la nova nació de Mèxic i els Estats Units els van portar a la guerra. El 18 d'agost de 1848, el general de l'exèrcit dels Estats Units, Stephen Watts Kearny, va entrar amb la seva tropa a la plaça i va hissar la seva bandera al palau, on encara oneix avui. 5 anys més tard, Santa Fe es va convertir en la capital del territori de Nou Mèxic, després que Mèxic cedís el seu antic estat als Estats Units en el Tractat de Guadalupe Hidalgo. Actualment, la frontera internacional de més de 3.000 quilòmetres que va crear el tractat continua sent una espurna per a la controvèrsia i el conflicte. Milers d'immigrants entren cada any il·legalment a Nou Mèxic. La majoria busquen feina i una vida millor. Però els senyors de la droga inciten el tràfic transfronterer de cocaïna, heroïna, marihuana i armes. En aquest punt, l'autopista mexicana es troba a pocs metres de la tanca que separa els Estats Units del país veí del sud. A la banda nord, el desert desolat i una patrulla del Servei de Duanes i Protecció Fronterera que treballa les 24 hores per detectar qualsevol senyal d'activitat il·legal. Aplanen la terra del costat dels Estats Units perquè sigui més fàcil detectar les petjades dels que travessen la frontera il·legalment. Però l'any 1916 no hi havia ningú per aturar el pas de frontera de més trist record de la història dels Estats Units, l'assalt de la ciutat de Columbus, a Nou Mèxic, perpetrat per un bandit i revolucionari mexicà anomenat Pancho Villa. Els homes de Villa van passar a l'altra banda la nit del 9 de març de 1916. Quan van tornar a travessar al cap de poques hores, Columbus estava encesa. Aviat, l'opinió pública dels Estats Units també ho va estar. N'hi ha que diuen que Villa havia anat a revenjar-se d'un traficant d'armes que l'havia estafat. D'altres diuen que intentava provocar una altra guerra amb els Estats Units. Gairebé ho va aconseguir. Encara avui, l'agosarat assalt de Villa continua sent motiu d'orgull per a alguns mexicans, i no només al sud de la frontera. Després que els nord-americans prenguessin Nou Mèxic, molts dels seus ciutadans d'ascendència espanyola i mexicana van continuar mantenint les seves tradicions, la seva cultura i la seva fe. Encara ho fan avui, tot i que no sempre segueixen les tradicions exactament com els seus avantpassats. A Hispaniola, una petita ciutat de Nou Mèxic, els nord-americans d'ascendència mexicana han desenvolupat la pròpia manera d'homenatjar les seves arrels. L'orgull aquí es manifesta sobre rodes, amb uns cotxes personalitzats.
Cada cap de setmana, els ciutadans aficionats al motor es troben per exhibir els seus cotxes originals i fer-los circular pels carrers. Tot va començar amb un ritual mexicà antic anomenat paseo. Els cavalleros es posaven les millors gales, decoraven les celles i es passejaven pels carrers dalt dels millors cavalls per mostrar el seu orgull i el seu lloc en la societat. Als anys 40 del segle XX ja es van començar a substituir els cavalls per cotxes modificats per desplaçar-se molt a poc. Avui dia es continua tractant del mateix, de passejar-se lentament dalt d'un cotxe ben maco. Actualment els automobilistes d'Espanyola circulen pel costat mexicà d'una frontera cultural creada per una segona onada de colonitzadors nord-americans que van envair Nou Mèxic als anys 80 del segle XIX. Una onada que es va desbordar amb l'arribada del tren. No hi ha res al món com la visió de Las Vegas sobresortint en el desert. Ens referim a Las Vegas de Nou Mèxic. Fundada el 1835, 70 anys abans que la seva bessona pomposa de Nevada, aquesta bonica ciutat és una de les atraccions turístiques més populars de l'estat. Però la història del seu passat és un fet poc conegut. Las Vegas té desdoblament de personalitat. Anomenada així per l'abundor de prats que hi ha en aquella zona, la ciutat va néixer com un poblet mexicà d'edificis de tova, al voltant de la plaça central tradicional. Però quan el ferrocarril d'Atchison, Topeka i Santa Fe va arribar al 1879, va girar les espatlles a l'antiga població mexicana i va situar les vies i l'estació 1,5 quilòmetres a l'est, on encara són avui. Aviat els colonitzadors nord-americans van arribar a patolls a la petita estació de teulada vermella, buscant un lloc on fer nit. Molts van fer la primera parada al costat mateix, on Fred Harvey havia construït un dels seus hotels característics inspirats en les missions. Harvey, anglès de naixement, va fer una fortuna seguint els trens a mesura que guanyaven terreny i construint hotels al costat de les estacions. Les fondes de Harvey van adquirir fama de portar la civilització a l'oest, amb el bon menjar i la netedat de les habitacions. Al cap de pocs anys, la nova Las Vegas estava en auge. Els nord-americans la van construir al voltant de la nova plaça i van reforçar la divisió amb la comunitat mexicana. A continuació, van construir illes de cases d'estil victorià i italianitzant. El nou Plaza Hotel no va trigar gaire a representar una forta competència per Fred Harvey. Teddy Roosevelt hi va reunir els Rough Riders, el seu regiment de cavalleria. Més d'un segle després, els germans Coen i Javier Bardem hi van arribar per rodar escenes de No és país per a vells. L'hotel forma part d'un conjunt de més de 900 edificis històrics, de diferents estils, de finals del segle XIX i principis del XX, que han sobreviscut dins la part nova de Las Vegas. Però un dels edificis més impressionants d'aquella època passada no es troba a Las Vegas. Està situat dalt d'una muntanya rocosa a 8 quilòmetres de la ciutat. Actualment s'anomena Montezuma Castle i fa de campus de l'Arm & Hammer United World College de l'oest dels Estats Units. Però en els seus dies de glòria havia estat el Phoenix Hotel, un complex hoteler sofisticat construït al costat del ferrocarril el 1886 per fomentar l'ús del tren. Amb el seu magnífic edifici principal que donava unes termes naturals, els jardins ben dissenyats i cuidats amb unes fonts precioses i la línia de ferrocarril a tocar, semblava que ho tingués tot per reeixir. Però l'hotel va tancar el 1890, quan es va demostrar que atraure turistes a Nou Mèxic era més difícil del que s'havien imaginat els magnats dels ferrocarrils. Potser s'havien avançat al seu temps. Actualment, Nou Mèxic és la meca per visitants d'arreu del món, gràcies en part a la increïble bellesa natural d'aquest estat.
Però els forasters no venen només a admirar les belleses naturals de Nou Mèxic. Venen a reviure les llegendes i els paisatges d'algunes de les parts més feréstegues del Far West. A finals del segle XIX, els ranxers, els lladres de bestiar, els xèrifs i els traficants d'armes van lluitar a vida o mort en aquestes terres. Kit Carson, Doc Holliday i Wyatt Earp són uns quants dels homes llegendaris que van cavalcar i lluitar aquí. Les seves lluites armades van amarar de sang aquesta terra i van definir el territori de Nou Mèxic com una terra sense llei. Pocs llocs van veure tanta sang i menys compliment de la llei com Lincoln, al sud de l'estat. Va ser aquí, a la ciutat de Lincoln, a finals dels anys 70 del segle XIX, que James Dolan, un cap de banda despietat, ho dominava tot amb mà de ferro. John Tunstall, un ranxer d'aquí, s'hi va encarar i ho va pagar amb la vida. Aviat es va formar una banda nova per continuar lluitant contra Dolan i venjar la mort de Tunstall. S'anomenaven els Reguladors. Un dels seus membres era un jove pistoler que esdevindria el famós Billy el Nen. Al llarg de l'any següent, un assassinat en va seguir un altre, i en Billy va ser el responsable de gran part d'aquestes morts. Es va conèixer com la Guerra de Lincoln County. Quan es va haver acabat, Billy el Nen era l'últim que quedava viu. Van posar preu al seu cap i ell va fugir cap a camp obert. Però Pat Garrett, el llegendari agent de la llei, el va trobar. Billy el Nen va ser sentenciat a morir penjat i el van portar aquí, al jutjat de Lincoln County, per esperar la mort. Però quan Garrett va marxar a comprar fusta per fer-li el patíbul, un amic va passar una arma amb Billy. L'endemà, mentre el conduïen per les escales del jutjat, el nen va disparar contra els guardes i va fugir. No va anar gaire lluny. Havia recorregut uns 150 quilòmetres quan Pat Garrett finalment el va atrapar per darrera vegada el 14 de juliol del 1881 i el va cosir a trets. A finals del segle, la frontera sense llei de Billy el Nen també havia passat a la història. El 6 de gener de 1912, Nou Mèxic va passar a ser estat i Santa Fe va continuar sent la capital. Actualment, el seu centre bulliciós és ple d'oficines del govern. El seu capitoli, conegut com la Casa Rodona, és un dels més originals dels Estats Units. El van dissenyar inspirant-se en el símbol del sol de Pueblo Cia, amb 4 rajos que representen les 4 estacions, 4 direccions i 4 fases de la vida. Els seus ocupants governen una població cada cop més moderna d'homes i dones vinguts d'arreu del món. Alguns, o els seus pares, o els seus avis, podien haver arribat per l'avinguda central d'Albuquerque en el temps en què formava part d'una de les autopistes històriques dels Estats Units, la Ruta 66. Des de l'any 1926 fins als anys 60, la Ruta 66 era la carretera principal entre Chicago i Los Angeles. També era la via principal de Nou Mèxic. Més endavant, la Interestatal 40 se li va endur el trànsit i li va apagar la glòria. Actualment, l'antiga Ruta 66 torna a estar de moda. Estan restaurant els seus vells hotels i altres atraccions de peu de carretera per retornar-los l'antic llustre i fer reviure els dies alegres en què els aventurers es movien delerosos amb cotxe per Nou Mèxic. Però al segle XXI, els autèntics aventurers no acudeixen a Nou Mèxic per passejar-s'hi amb cotxe. Tenen al cap una cosa que va molt més enllà, literalment. Aquí, a la plana de Jornada del Muerto, el multimilionari Richard Branson i un grup d'inversors privats estan construint el primer port espacial comercial. Si tot surt com està previst, molt aviat s'hi començaran a enlairar naus espacials per portar ciutadans que es poden permetre pagar centenars de milers de dòlars cadascun per fer un viatge a l'espai. Però encara que els plans del port espacial no s'acabin d'enlairar mai,
Els projectes ambiciosos d'aquest tipus demostren que Nou Mèxic continua sent un estat antic amb un gran futur on encara venen els somiadors per arribar al cel.